sí. Bé, doncs, molt bon dia, moltes gràcies per ser aquí, serà un ple ràpid. El primer punt de l'ordre del dia, no sé si s'ha d'exposar o llegir, bueno, llegir, no sé. Bueno, no, explicar no, a vegades llegim a l'acord, no cal, no? Vale, doncs vinga, doncs fem. Doncs endavant. Les 6 boles, el 0, 1, el 2, el 3, el 4, el 5, i triarem la primera. Molt bé. Això feina, eh? Sí, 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 sí. Perfecte. A partir d'aquest número anirem seleccionant els diferents vocals i presidents per les meses. Fantàstic. Cobrir les 104 meses. Molt bé, doncs ja ho tenim. Moltes gràcies. Ja estaríem. Merci per venir tothom.